L'Escola de Doctorat de la Universitat Politècnica de València ha celebrat la segona trobada d'estudiants de doctorat de la UPB. Aquesta activitat permet donar a conèixer el contingut de les tesis que estan en elaboració, intercanviar informació i coneixements entre els doctorands i ressaltar el valor del grau de doctor en l'accés al mercat laboral. A més, des d'aquest fòrum es persegueix que els estudiants de doctorat de la UPB adquirisquen competències en comunicació científica a través de la presentació dels seus propis treballs de recerca. Esta jornada està dins de la programació d'activitats de formació transversal dels estudiants de doctorat de la Politècnica. I l'objectiu que té és que els doctorants puguin comunicar d'una forma efectiva, no per a col·legues del mateix àmbit, sinó per a altres formacions, el treball que estan fent, l'interès que té i que ho facin de forma que arribi, no? Que se pugui entendre. I no sols per a comunicar-se entre ells, sinó també per a fer difusió cap a fora. Per a la conferència d'obertura titulada De la recerca bàsica al desenvolupament industrial, s'ha comptat amb el professor de l'Institut de Tecnologia Química i Premi Príncep d'Astúries de Recerca 2014, Avelino Corma. Jo el que vull és transmetre ànims, encara que la situació sigui difícil. Jo crec que l'estar ben preparat és fonamental. La investigació se reconeix en tot el món que és una força fonamental per al desenvolupament, així també se reconeixerà. I jo crec que els que treballen dur, els que siguin imaginatius, els que siguin curiosos, estos eixiran avant. La jornada s'ha completat amb una taula redona sobre què fer després del doctorat, el futur dels investigadors en la UPB, en Espanya i fora d'Espanya.